activitats i que ho podem fer clarament des dels municipis és desvetllar entre les persones aquesta relació de les polítiques que pateix a nivell local, a nivell de vida diària, amb les directrius polítiques que ens estan en aquest moment dominant. 2/3 parts de la població del Principat viuen en aquesta gran conurbació i, per tant, políticament el seu pes és evident que és crucial precisament si el que volem, com volem, és un moviment democràtic que faci que la majoria de la població aposti per aquesta via de la ruptura democràtica i de l'inici d'un procés constituent que, des de baix, com és evident que totes volem, i que sigui capaç de transformar aquella realitat que ens hem trobat. De la mateixa forma que aquestes jornades són fruit de la necessitat i no sols de la voluntat de tenir uns espais on des dels municipis poder debatre com volem fer aquest procés constituent i com volem decidir la República Catalana, doncs també la coordinació entre aquests espais municipalistes, la cultura, de base plural i constituent, que també el company deia ahir, doncs esdevé imprescindible. Tens el mateix premissa, sortir al carrer, aixecar el cul de la cadira i mobilitzar-te, en un sentit literal de la paraula. Si volem fer una república, jo crec que els que estem al mig, que som la gent, que sí que som catalans, però que per uns som mals catalans i per als altres som mals cosmopolites perquè volem arreglar la terra on vivim, però tampoc necessitem moltes banderas para hacerlo. Yo creo que hoy día en Cataluña y en el Estado español es eso. Yo creo que la única perspectiva real de abrir el candado del 78 es una ruptura que solamente se puede materializar en Cataluña, y yo creo que la demanda que puede ser la de ruptura es la republicana, ¿no? Importantíssim. Per mi, el bàsic que garanteix que el futur pugui ser molt millor que el present és que articulem bé el tema de la decisió articulada, permanent i activada del poder constituent. Per tant, no podem seguir sent una comunitat autònoma del Regne d'Espanya, perquè és un concepte que està fora, que ens limita la voluntat d'autogovern d'aquest país, d'aquest poble. Hem de crear aquest imaginari positiu cap al que vulguem anar, cap al que desitgem anar. Jo crec que hem de convèncer que els valors de la nova república que entenem, o sigui, els valors, no que tindrem sous millors, no que tindrem més diners, no. Jo crec que hem de parlar de valors i ens hem de convèncer que els valors de la nova república són més feministes, són més ecologistes, que la nova república ha de defensar la justícia, la llibertat, la igualtat. I deixar de ser bolets, que guanyem mal en comú, que decidim Ripollet, que Compromís per Cerdanyola, que la Crida per Sabadell, que Sant Adrià en Comú, que som Gramenet, deixem de ser bolets i comencem a articular-nos per ser un bosc republicà municipalista, que siguin protagonistes d'un procés constituent que avanci cap a una república.